Avui, al nostre municipi, Canet de Mar, en el cementiri, fem la inauguració d'aquest espai per viure el dol perinatal. Ningú ens pot entendre, ningú pot entendre el nostre dolor i compartir el nostre patiment és sinònim moltes vegades de debilitat. I no ens adonem que parlant i donant visibilitat al que ens passa, el dolor es fa més suportable. Quan tens una persona que t'ajuda, que t'acompanya, et canvia la vida. A mi em hagués ajudat que la meva ginecòloga o la clínica on vaig anar em haguessin donat un telèfon d'un psicòleg o un GRAM o una associació. Et canvia la vida. Una manera de visibilitzar és tenir espais com aquests, els cementiris d'arreu. Espai que compartiran amb els nostres pares, amb els nostres avis, germans i tiets que ja no hi són. I crec que no poden estar en un lloc millor. Va venir una papallona, va venir volant pel costat nostre i se'n va parar 2 cops a la mà. I això és la il·lustració que he volgut plasmar, que per mi va ser com si hagués vingut ella per dir que ella s'anava, que estava bé, que havia deixat de sofrir i ens estava dient adéu. No ha mort la vostra ànima, no ha mort el vostre cor, no ha mort el vostre somriure. Seguiu vius al nostre interior.